Com ja va sent una tradició, l'associació Amants del Teatre torna a posar en escena el seu espectacle poètic musical Per Nadal fem el poema, una recreació del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, que enguany compta amb dues novetats. Per una banda, s'ha renovat part de la música i per l'altra s'ha comptat amb la col·laboració de l'actor santcugatenc Jaume Pla, que als seus 95 anys és l'actor en actiu més veterà de Catalunya. L'espectacle comptarà amb 6 ràpsodes, una soprano, el quartet de corda de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat i una pianista. La composició i direcció musical anirà a càrrec de David Bozzo i la dramatúrgia i direcció torna a recaure a les mans de Teresa Canes. Podreu veure Per Nadal fem el poema dissabte 16 de desembre a les 8 del vespre a l'Aula Magna de l'Escola de Música Municipal Victòria dels Àngels. Les entrades ja es troben a la venda al portal Eventbrite per un preu de 8 euros. Quina sentida de rosa i en l'aire gelat que es posa sobre el pols esfereït. Ai, aire d'aquesta nit.